Benvinguts i benvingudes de nou. Reprenem la jornada amb la presentació de Jordi Ramos Ruiz sobre els refugis antiaeris a Esplugues. Els bombardejos sobre la població civil va ser una de les tristes innovacions que va portar la Guerra Civil Espanyola als conflictes armats. L'estudi de Jordi Ramos aprofundeix sobre com es va preparar o com es va viure aquesta nova amenaça a la nostra ciutat. Jordi Ramos Ruiz és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona, màster en Gestió de Projectes i Espais Culturals i màster d'Història Contemporània i Món Actual. Arqueòleg de professió, ha realitzat intervencions arqueològiques arreu de Catalunya, destacant les realitzades a la ciutat de Barcelona i en els espais patrimonials de la Guerra Civil. Membre de l'Associació Memòria Soterrada i del grup d'investigació El passat més recent. Ha publicat diversos llibres vinculats a la Guerra Civil i ha presentat en revistes científiques les seves actuacions arqueològiques. En els darrers anys ha participat en projectes d'exhumacions per la recuperació de víctimes de la repressió a Catalunya, el País Valencià i les Illes Balears. Actualment està realitzant la seva tesi doctoral sobre l'arqueologia de la Guerra Civil a la ciutat de Barcelona, dirigida per la doctora Caral Soler. És arqueòleg territorial del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Gràcies, Marina. Sobretot agrair, em sento privilegiat d'estar aquí, sincerament. Jo sempre és un orgull vindre a Esplugues, passo molt l'estona a Esplugues, la cosa sempre és d'agrair, i sobretot també agrair aquest acompanyament per part de les autoritats, pel museu, per l'arxiu i sobretot també per aquesta organització excel·lent, i s'ha d'agrair sempre. I també agrair en aquest moment que vivim, és a dir, de memòria, no? És a dir, reivindicació de memòria, sempre és molt important fer aquest tipus de jornades, perquè és quan s'apropa a la gent, no? És a dir, els historiadors, arqueòlegs sempre estan acostumats als nostres equips, però el que s'ha de revertir sobretot a la població són actes com aquest i com els que s'estan fent arreu del país, i per això agraeixo molt a l'Ajuntament d'Esplugues i a totes les autoritats organitzadores d'aquesta jornada de poder estar aquí un dissabte amb tots vosaltres. El tema de refugis i defensa passiva a Esplugues podem resumir-la de moltes maneres, no? Hi ha poca, i això s'ha de dir, hi ha poca documentació vinculada a defensa passiva, no? I sobretot als refugis antiaeris, per diferents vicissituds, i hi ha moltes similituds i diferències en altres poblacions. És veritat que des de fa uns anys molts ajuntaments sempre han volgut tenir el seu refugi, no? Com una qüestió d'identitat, no? Sobretot per recordar aquesta defensa passiva, aquesta població civil que es va organitzar, no sempre civil, alguna vegada militar, les autoritzacions d'ajuntaments van col·laborar molt en aquest tema, no? I moltes poblacions de l'entorn de la ciutat de Barcelona i aquí, i lògicament Esplugues, són necessaris aquest tipus d'estudis, sobretot per un estat de la qüestió, de què ens trobem, no? És a dir, jo porto més de 15 anys estudiant els refugis antiaeris a la ciutat de Barcelona i cada setmana tinc coses noves. Per això dic que sempre s'ha de fer aquest estat de la qüestió, perquè sempre vindran noves dades. És a dir, com abans comentava Jordi Amigó, no? És a dir, estem aquí sobretot per presentar aquests resultats, s'ampliaran i, lògicament, és la nostra tasca com a investigadors fer aquest estat de la qüestió en el punt que ens trobem de refugis antiaeris. Sí que hi ha, no diria fake news en l'àmbit de la defensa passiva o refugis antiaeris, no? Però és veritat que hi ha moltes imprecisions, sobretot en el tema de refugis antiaeris, aquí i a l'Estat, i
i el que s'ha anat publicant diferents coses sobre la defensa passiva en diferents territoris. No? Jo hi donaré una pinzellada, sobretot, perquè coneixeu una mirada, sí, dels refugis antiaeris, no? Sobretot a Catalunya i principalment també a l'entorn d'Esplugues, sobretot per veure en el punt que ens trobem. El que s'ha de dir és que el refugi antiaeri està dintre d'un context, i això sempre s'ha de marcar, no? És a dir, tenim un context històric, però el context històric de la Guerra Civil canvia molt repetidament, no? És a dir, no és el mateix fer un refugi al desembre del 37 que fer-lo a l'octubre del 38, no? Hi ha diferents cronotipologies que es diuen, no? Diferents tipologies de refugi que s'estan fent, no? Hi ha aquesta organització veïnal, no? Que per les característiques de la població, en poblacions com Esplugues, hi ha refugis veïnals, lògicament, però no hi ha aquesta categoria com podem trobar en barris de prop de la ciutat de Barcelona, no? O inclús refugis diferents que n'hi ha a Hospitalet o podem trobar a Sant Just. Més. Farem una mirada ràpida sobre aquest tema de defensa passiva. El que sí que s'ha de veure, és a dir, el tema de refugis antiaeris de la Guerra Civil, lògicament està dintre d'un context i això s'ha de tenir clar. Barcelona va ser la primera ciutat bombardejada sistemàticament. El tema sistemàticament és important perquè és una repetició constant. No? Hi ha un crim de guerra que s'està perpetuant i s'ha de fer. Però, lògicament, no és la primera ciutat bombardejada. No? És a dir, una de les primeres vinculat a l'estat espanyol. L'estat espanyol va bombardejar el protectorat de Marroc, també, això s'ha de dir. És a dir, els primers bombardejos que s'estableixen a l'estat espanyol és contra poblacions marroquines, i això perquè és una... i s'ha de vincular, lògicament, a aquesta defensa passiva, sobretot a l'aviació, una aviació incipient, no? Que s'està creant, estan millorant i a nivells tecnologies doncs van ampliant. No? N'hi ha defensa passiva a inicis de la dècada dels 30, no? Hi ha diferents organismes, no? Però sense tenir clar qui és el ministre de governació, que sigui el d'instrucció pública, el de guerra, el de marina. Però és veritat que un dels primers tractes que es fan, no? I ho fa la República, és aquest decret del 35, no? Que ja marca una miqueta la línia de defensa passiva en la població civil. Parlem de defensa passiva, i això i incorporem els refugis antiaeris. Defensa passiva és amagar-se, no? És a dir, les instruccions de com s'havien d'amagar, les sirenes, les vigilància, i això és la defensa passiva, no? És a dir, contra un atac d'un enemic, com la població civil es defensa. No? I llavors, dintre d'aquesta defensa passiva, trobem aquestes estructures, que són els refugis antiaeris, que són gairebé la majoria dels casos, gairebé el 99% són espais confinats. I això s'han de tenir en compte aquest tipus d'espai confinat. No? Aquí podeu veure la imatge, no? És a dir, els espais, lògicament, un refugi antiaeri que és, pues, hi ha moltes categories de pensar en un refugi antiaeri, no? A vegades són amagatalls. El que sí que s'ha de tenir en compte, i sobretot poblacions com Esplugues, és tenir i recuperar aquella memòria on se van amagar aquestes persones. A lo millor no és un refugi, és veritat, la majoria, molts no són refugis, no? Són un amagatall que alguna família, alguna persona recordava de que el seu avi va utilitzar una estructura ja existent, com a Barcelona, la majoria, és a dir, gairebé el 60% dels refugis considerats, molts són soterranis, de vivendes, no? I s'ha de tenir aquesta consideració, no? És a dir, tota aquesta memòria que a vegades és individual, després passa a familiar i pot ser col·lectiva, no? De pensar on s'amagaven, no? És a dir, són espais reutilitzats. Per això marquen també la diferència d'aquests refugis antiaeris que se fan causa-efecte, no? Bombardejos implica refugi antiaeri, organització, no? I això ho hem de tenir clar, no? I si alguna aprofita una mina d'aigua, com moltes, no? A Barcelona, la Galeria de Montcada, la de Dos Rius, s'aprofitava, lògicament. El metro, clar, hem vist moltes imatges de Barcelona, el metro ple s'utilitza com un refugi, no? I també a Madrid i en aquestes poblacions.
Per això comentava el tema de causa-efecte, no? El tema dels bombardejos dona peu a aquestes imatges, lògicament, les dues primeres són de Barcelona, després un dibuix de la Biblioteca Nacional, no? De com aquesta memòria queda patent en nens de la guerra i aquests tipus de bombardejos i què copsa, no? A la població, això és molt important. Jo he fet moltes entrevistes, principalment a gent vinculada a, a la ciutat de Barcelona, que parla, no, de refugis, quan s'amagaven, si l'utilitzaven, si a vegades n'hi baixaven, no? I, i ha analitzat molts refugis a nivell també de sanitari i higiene, no? És a dir, i molta gent sempre pensa, no? No deixa de ser un espai confinat. Si baixem un espai confinat, aquesta humitat, a vegades aquesta pudor, no? És a dir, molta gent sempre parlant d'aquesta pudor, un espai confinat, no? Si en lavabos i sobretot l'estrès que genera a una persona. Ho hem de tenir clar. L'estrès que provoca a una persona que estan bombardejant, no? És a dir, el seu espai de confort, és a dir, entrar a un refugi amb totes les característiques humanes, això provoca, bueno, molta gent li provoca un mal, angúnia, ansietat, no? És a dir, per això molts espais confinats estan els lavabos o feien les necessitats com podien, a vegades hi ha molt la inquietud de molta gent que quedar-se sempre a l'entrada, no? En molts casos de bombardejos n'hi ha moltes directrius de baixeu, si us plau, sempre, perquè, clar, a vegades no saps si és més perillós estar dintre que fora, no? I això s'ha de tenir clar. Però és veritat que en un primer moment, sobretot els primers bombardejos, els espais de confinats, de refugis antiaeris, que n'hi ha, comporten aquest confort, no? D'estar tranquil al seu refugi, no? És a dir, ja partaran perquè aquest refugi garanteix una estabilitat i podrem sortir, no? De diferents característiques. Però com van anar avançant la guerra, això es va perdent. I és a dir, tenim molts refugis arreu del país on moltes vegades ni s'utilitzaven. És a dir, moltes vegades no s'utilitzaven. Hi ha un cert control d'aquests refugis, que us explicaré molt ràpidament de com s'organitzen, però s'ha de pensar sempre en una qüestió humana, no? I de veure l'esforç que requereix invertir en uns refugis. A vegades un soterrani d'una vivenda en més de 3 o 4 pisos és millor que qualsevol refugi antiaeri, perquè si cau una bomba a l'edifici, aquestes plantes es protegeixen. No? I això és un sistema defensiu que inclús els franquistes després el van mig ordenar legalment, és a dir, les seves ordres de la Jefatura Nacional de Defensa Passiva del règim franquista ho va utilitzar. Com comentava, no? Sempre aquestes imatges de bombardejos, veiem la Creu Roja amb moltes víctimes, sí que hi ha un canvi, és a dir, hem vist que al 35 hi ha la defensa passiva, no? I la defensa passiva no està organitzada perquè inclús no saben ni els ministeris, però sí que es cou una miqueta que han de fer aquesta directriu de defensa passiva. Només perquè quedi clar de la defensa passiva, hi ha una organització des de la Segona República, sobretot és principalment és durant la guerra aquesta defensa passiva la que s'organitza primerament des de l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona és el que organitza la Junta de Defensa gairebé a tot Catalunya. La Generalitat, en un decret al juny del 37, agafa les competències, val? Llavors les agafes totes. Quan acaba la guerra, el règim franquista fa la seva jefatura nacional de defensa passiva i continua, és a dir, continua. L'últim acte de defensa passiva a la ciutat de Barcelona és el 1973, que s'organitzen, sobretot per organitzar. Això és un altre tema que no pertoca aquí, però sobretot que quedi molt clar que la defensa passiva continua per el règim franquista i el règim franquista fa els seus refugis antiaeris. És a dir, a la ciutat de Barcelona hi ha un intent en tota la població de crear aquesta xarxa. No? És a dir, en un primer moment també inclús totes les centrals han d'estar controlades per el tema de la llum, però bueno, és un tema a banda. Quan arriba la democràcia, aquestes competències, perquè quedi també clar, ho agafa Protecció Civil, perquè estan
la defensa passiva, com és una qüestió civil d'organització també en catàstrofes i en qüestions d'auxilis, és la competència avui dia de protecció civil. És a dir, hi ha una continuïtat dintre d'aquesta legislació. Això són imatges que podien també parlar d'aquesta propaganda, no? És a dir, un nen picant, no? És a dir, veiem un nen picant un refugi a la ciutat de Barcelona, una imatge de l'Arxiu Nacional de Catalunya del fotoperiodista Brangolí, a les dones, allà és un refugi segurament el de la Via Laietana, aquestes dones que estan assegudes allà, una imatge propagandística. Ens han arribat, no?, aquesta idea de que són nens i dones les que construeixen refugis. És a dir, el final de la guerra podria ser i hi ha una participació, però hi ha una organització d'aquests refugis. Participen nens? Els que considerem nosaltres nens avui dia sí. És a dir, però hi ha gent de 15 anys treballant en aquests refugis, en un sou. És veritat, molta gent marxa al front, a la qual cosa moltes dones s'incorporen en aquestes feines, i s'ha de dir, no? Però més enllà d'aquesta planificació veïnal que sigui, sempre hem de tenir clar que hi ha refugis que són no controlats, lògicament, que són individuals, que són moltes famílies o a nivell de bloc de pisos o alguna qüestió més d'un propietari particular que fan els seus refugis, però la majoria haurien d'estar controlats per arquitecte o autoritats. És a dir, això s'ha de tenir molt clar perquè s'ha de garantir la seva seguretat. Això són cada refugi, per això dic que són imatges de la Generalitat, de com les bombes van penetrant, no? És a dir, va canviant el tema de la manera de fer refugis. Si posen un terraplè de terra per damunt del refugi perquè aquesta bomba absorbeixin o perquè ho han de posar ciment, no? És a dir, un formigó armat, o han d'excavar fins a 8 metres. No? I això està calculat. És a dir, hi ha unes directrius del sindicat d'arquitectes, de molts arquitectes municipals, de molta gent de garantir aquesta seguretat, perquè si no, i és un requeriment que fan sempre, des de tots els ajuntaments, principalment de Catalunya, de que ha d'estar controlat pel sindicat d'arquitectes. Directrius de refugis contra los aviones, això és de Conselleria de Propaganda, no? És una ordre gairebé de defensa passiva que fer quan causen aquests bombardejos, les instruccions que s'ha de fer, no? I com s'ha d'anar als refugis o sobretot en aquests tipus d'amagatalls. No? La defensa passiva s'organitza amb això, i això és molt clar i molt important, sobretot perquè, malgrat no ens conserva la documentació de la Junta de Defensa local, les directrius són molt clares. És a dir, l'alcalde té una responsabilitat i és també dintre de la defensa passiva. És a dir, hi ha d'estar nomenat un conseller i això ha d'estar, és a dir, a nivell organitzatiu ha d'estar, perquè si no, no es poden fer aquest tipus de refugis. Veiem que aquesta defensa passiva està el Servei de Defensa antiaèria, no? Que es diu que ho va organitzar, com he comentat abans, l'Ajuntament de Barcelona. Hi ha inspectors, hi ha molts inspectors. Ha arribat, i això potser sí que és una imprecisió d'algun documental, no? És a dir, la persona encarregada dels refugis de Barcelona és el Ramon Parera, no? Un enginyer que va cuidar. Ramon Parera és l'últim enginyer que participa en la Junta de Defensa Passiva. No? És a dir, si hem de donar a algú la responsabilitat de començar aquests refugis antiaèries, és una persona vinculada al sindicat anarquista de la CNT, el Manuel Díaz Muñoz, que és l'encarregat primer com a paleta de l'agrupació col·lectiva de començar aquestes edificacions de refugis, i són els primers. Llavors fan un organigrama que van canviant, no? Això és un resum molt puntual, no? Però sempre hi ha algun responsable qui obre i qui tanca els refugis antiaeris que són col·lectius. No? Podem fer moltes categories, jo he fet moltes categories a nivell de refugis, de tipologies de refugis, però principalment ho podries classificar segons la seva destinació, la situació, el grau de conservació.
també, i sobretot aquestes classes de refugis com al final surt, no? És a dir, un refugi antiaeris pot ser una trinxera? I tant, perquè al final de la guerra les directrius militars, i Barcelona ho va fer, és a dir, feien patent que molta població podien fer trinxeres en siga-saga, sobretot per absorbir aquest tema d'impacte d'una bomba, era prioritari fer aquestes galeries. Val? Ho he posat, això és el de Barcelona, sobretot per veure la data, 24 de desembre de 1936. Això és important, no? En tema de refugis, perquè gairebé és el primer refugi que se planifica a partir del sindicat d'arquitectes de refugis. No? Veieu, el massís de terres. Organitzar refugis a la ciutat de Barcelona i en qualsevol lloc en un terraplè de terra, això comporta la circulació rodada no circula, a la qual cosa va haver molts problemes en un primer puntual. Però sobretot penseu en el desembre del 36. El primer bombardeig que hi ha a la ciutat de Barcelona és el 13 de febrer de 1937. A partir d'allà canvia tot. El 13 de febrer de 1937, que no és aeri, és l'Eugenio de Saboya, s'instal·la gairebé, podem dir, a la platja de Bogatell, camuflat, entra al port de Barcelona, les bateries que existen que havien a Montjuïc no l'intercepten com a enemic, entren, bombardegen, hi ha les 13 víctimes d'aquest tipus de bombardejos, i això és una directriu que dona Mussolini directament, això està publicat, i són directrius de a la població del centre de Barcelona li hem de crear la por i el pànic i crear víctimes en aquesta guerra. I l'Eugenio de Saboya, que és un creuer destructor molt important, sobretot per la flota italiana en el Mediterrani, marxa i ja està. És veritat que a l'octubre i al novembre hi ha diferents episodis, sobretot a la Cap de Creus i a la zona alta de Catalunya, d'aquests bombardejos, però sense víctimes, no? I el primer és això. I és veritat que al febrer del 37 tot canvia. Hi ha els bombardejos, la població s'engresca a començar a fer refugis, no? Hi ha diferents models, no? Aquí podem veure un model que s'ha anomenat a vegades Poble Nou, perquè al Poble Nou es feien, i en Lleida aquest tipus de refugis també. Però el que és important, i per això posava lo de la Caixa Municipal, és el finançament. El finançament és el problema dels refugis antiaeris en qualsevol població. L'estat espanyol no participa fins a l'octubre del 38 en el finançament de refugis a tot l'estat. És a dir, hi ha una partida pressupostària al final, és a dir, una bogeria que entreguen a diferents poblacions per fer refugis. A mitjans i a primavera del 37 la Generalitat subvenciona, però són el cost dels ajuntaments el que han de costejar moltes vegades aquest tipus de refugis, no? I per això dic, perquè la majoria que trobem de refugis, la majoria, és a dir, jo he vist molts pocs refugis acabats, és a dir, Barcelona va fer 26 refugis amb formigó armats els primers, estan ben fets, acabats, però la resta són incipients, no acaben. La part monumental sempre ha d'estar, la part monumental és l'entrada, no? La que s'ha de monumentalitzar, i després fan galeries de mina, i això s'ha de tenir en compte, no? Això, com deia abans, es crea la Junta de Defensa Passiva, que agafa les competències de l'Ajuntament de Barcelona, principalment l'agafa la Generalitat. Això és Lleida, veieu un refugi, caràcter militar, s'ha de veure. Enmig de la població fa justament aquest tipus de refugis, no? És a dir, molt incipient, això no absorbeix cap bomba, principalment, però, bueno, s'han de veure aquest tipus de refugis. I el que sí que he de deixar clar, és a dir, en totes les poblacions bombardejades hi ha refugis, lògicament. I ho he posat aquest exemple de Palma. Palma, ja sabeu que el cop d'estat va triomfar. Ells tenen els seus refugis contra els bombardejos republicans. S'ha de dir, té una xarxa molt important. Mallorca va també crear molts, sobretot Palma, sobretot Palma va crear una xarxa a nivell propagandístic, per si, i es va bombardejar, des de l'aeroport del Prat, van anar-hi diferents incursions contra Palma per bombardejar. La població
que havia sigut fidel al cop d'estat justament en Palma, també se fortificaven. És una imatge propagandística de molts refugis, sobretot de la població, de crear aquesta por, no? També hi ha refugis a Maó. Maó va ser gairebé l'últim reducte de la República, s'estan fent estudis, ara s'han recuperat moltes línies subterrànies d'aquest tipus, però sobretot perquè veieu la diferència de refugis, aquestes galeries, no? de Maó que s'estan fent, o el refugi anterior de Santander, vinculat sobretot a la zona portuària de Més, o Madrid. Madrid també és una de les grans, lògicament, la capital bombardejada, no? És a dir, Barcelona comptem a la capital sistemàticament bombardejada perquè va ser la primera, però lògicament Madrid supera en creix en el tipus de bombardeig. Hi ha molts refugis i la sort que tenien a la ciutat de Madrid és el tema dels metros. Diferents refugis que s'han anat trobant a Andalusia, no? És a dir, que per això dic que tothom vol sempre tenir aquest refugi a la seva població, i sobretot el Sindicat d'Arquitectes de Catalunya, que és molt important mencionar-los, perquè són els responsables de tot l'engranatge. Els materials de supervivència que establien, i això és una qüestió que és una circular, és qualsevol refugi hauria de tenir això. Això no ho tenia cap refugi, però en principi la veritat que jo els refugis que he anat analitzant sempre hi ha molts recipients, sobretot per fer les seves necessitats. Les màscares mocadors de grans, bueno, les màscares no n'hi ha, mocadors grans sí, però bueno, són resultats. Ho he posat sobretot perquè, com tothom parlava, dic, jo també la fico, aquesta imatge, i sobretot també per parlar, i així em dona el tema de bombardejos, no? És a dir, jo he fet molta cosa, sobretot a Pedralbes, no? A la zona de Pedralbes, a nivell de bombardejos. És veritat que les muntanyes garanteixen persuadeix una miqueta els bombardejos, i si mireu un plànol de qualsevol bombardejos de la ciutat de Barcelona, lògicament són objectius militars, és a dir, és el port de Barcelona principalment, el centre, no? I hi ha pocs bombardejos, bueno, comparat en el front marítim, no? I en aquest. Una imatge de la Biblioteca Nacional d'Espanya, sobretot una imatge propagandística, lògicament, del servici de guerra. Totes les qüestions d'educació i a nivell de màscares de gas i la Creu Roja, lògicament, i més, arribaven a tots els ajuntaments. És a dir, això arribaven, no? Si donem pas als refugis, i això una miqueta situat, el que sí que tenim clar és que n'hi ha documentats, i això ho explicaré justament després. Hi ha 4 oficials, i hi ha 13 que potser poden ser amagatats. El primer, lògicament, que hi ha documentació gràcies a l'arxiu municipal, és el de l'antiga indústria Gallo, situada justament aquí. Lògicament no s'ha localitzat la seva ubicació puntual, però ja demanen, aquesta instància que demanen, fer un refugi regular. Un refugi regular és un refugi principalment vinculat a la indústria, en grans quantitats d'absorció de població. És a dir, estan demanant fer un refugi per albergar a molta gent, no? En aquests refugis. El que sí que totes les fàbriques col·lectivitzades i inclús de guerra que n'hi ha per al país tenen els seus refugis. Tenim, no? Per exemple, més a prop també tenim Cornellà, no? La fàbrica Akbar, bueno, tenen els seus, no? Llavors, després hi ha una insistència, no? De enviar-nos un tècnic. Això és molt important, perquè estan construint un refugi sense les garanties d'un tècnic qualificat. Això estan demanant que l'Ajuntament que es posicioni algun arquitecte, algun tècnic que garanteixi aquesta estabilitat, perquè en principi la Junta de Defensa Passiva, si no, no el permetia. Aquí d'arquitecte tenim el Pau Munguió Segura, que és
és família el Pau Monguió Font, és un arquitecte destacat, el seu pare és un arquitecte destacat en alguns refugis. Jo he analitzat tot l'arxiu del COAC històric que hi ha sobre aquesta figura, no he trobat cap indici de cap refugi fet per l'arquitecte municipal d'Esplugues. Un altre refugi que malauradament ja ha passat a millor vida, suposo en part, és la Casa Quirze. A partir d'una documentació demana la casa 104 al carrer Laurea Miró, Casa Quirze, sobretot aquesta construcció de refugi. La data, novembre del 37, és a dir, en aquesta data sabem que hi ha l'indici d'aquest refugi. Després, a la zona de Finestrelles, en les cases que estaven més, que ja, lògicament ja no estan, hi ha una petició a l'alcalde de fer un refugi. És a dir, tenim aquesta documentació. Segurament queda molt clar aquesta petició d'aquest refugi. Un refugi que aquest, el Joan Corrales i adjunts, és a dir, el carrer Joan Corrales, ha d'albergar segurament un refugi, no s'ha localitzat, però ha de ser del grup veïnal, lògicament, perquè les directrius són molt clares, és a dir, el refugi al carrer Joan Corrales i adjunts. Això és un tipus de refugis veïnal, principalment, és a dir, poden tenir lloc en aquesta localitat el mateix que a Barcelona. S'estan comparant, s'estan fent moltes inspeccions a la ciutat de Barcelona de molts veïns que fan aquest tipus de refugis comunals i veïnals. I són refugis que jo he trobat moltes vegades, aquestes notícies i necessitem molts materials i dona la intenció a vegades que no han arribat a bon port, però més enllà, és a dir, estan iniciats aquests refugis segur. Per això sempre indica per garantir la població civil la que construeix aquests refugis, però sempre l'arquitecte de la sol·licitud municipal. Can Cargol, i aquí d'aquests 4 que comentaven, és a dir, hi ha notícies, després hi ha aquestes que ho passo molt ràpidament perquè hi ha notícies d'unes galeries que podrien ser utilitzades com a magatalls. A Can Cargol, lògicament, l'Espau Corberó i aquest tipus. Recorda molt un refugi. Pot ser? S'ha de veure si és una galeria anterior, si ho van fer justament posterior, però sembla, té aquesta unitat. Jo he anat a molts refugis que són aprofitats del segle XIX, segle XVII, inclús, que aprofiten. El convent de Montsió, hi ha alguna notícia que hi ha una galeria justament dintre que podria ser també d'un amagatall, justament. Són notícies, sobretot per fer una miqueta de recompte d'això. Can Tintorer, darrere, hi ha una mina que es va obrir que no permet fer que fos considerat com a refugi, perquè no deixa de ser una mina. Podria ser utilitzada, si algun dia trobem alguna persona. Jo vaig trobar que en Pau Descansi fa una persona fa molt poc i a mi m'ho va confirmar, gairebé és el pare del meu veí, que és espluguenc, que és d'Esplugues, i m'ho va confirmar. Sí, Can Tintorer, és a dir, ens amagaven per una zona. Llavors, Can Ramoneda, això, lògicament, hi ha hi ha aquests espais confinats que podien ser amagatalls antics, que podien fer servir durant la guerra. I això l'amagatall del Parc del Torrent, és a dir, que crec que molts us sona, hi ha diferents cavitats i hi ha una galeria, justament és aquesta, és a dir, el primer que fan quan fan un refugi és la monumentalització de l'entrada, és a dir, l'entrada ha d'estar monumentalitzada perquè ha de garantir aquesta entrada i sortida. L'únic espai justament és aquest, el que es podria semblar que podria ser, s'haurà de fer una intervenció per constatar sí o sí, perquè si no és inviable fer qualsevol apreciació sobre això. Ho teniu situat justament aquí. Un altre, molt incipient, no dona la idea de que sigui un amagatall, és a dir, que no continuï, però sí que com un intent de picar. Podem pensar que també són barraques, és a dir, a la ciutat de Barcelona i Hospitalet tenia molt a la zona de
tenia molts inicis de barraques, Sabadell inclús també té molts canvi de LED, no? En diferents imatges donen aquesta versió, no? De refugis, són espais, no? Dintre d'espais confinats que donaven, no? La cavitat, d'això recentment s'ha fet una intervenció, lògicament ja sabeu millor que jo les obres que n'hi ha al pont d'Esplugues, va sortir aquesta cavitat i es va fer una intervenció d'urgència al pont d'Esplugues, és una fresquera. Podria ser aprofitada com a refugi? Sí, lògicament. La clau és trobar alguna persona a nivell per recuperar aquesta memòria que ho certifiqui, no? Perquè si no, no deixa de ser una fresquera. No? Aquí veieu la planta, no? D'això. I una notícia del carrer de la Pau on hi ha un refugi també, no? Justament ho he situat en un mapa, aquests mapes són de 1956. El resum seria això, val? Serien 4 primers que estan documentats i dic 4 per una raó, perquè quan acaba la guerra la Jefatura Nacional del règim franquista dictamina als ajuntaments que han d'informar sobre els seus refugis antiaeris. I a Esplugues només marca que són 4. Val? És a dir, Ciutat de Barcelona tenim 1.400 documentats i marquen 946. Hi ha un registre exhaustiu perquè hi ha una unitat de la Jefatura Nacional de Defensa que s'encarrega de mirar aquests espais per una raó, per si poden ser reutilitzats. Molts de la ciutat de Barcelona se reutilitzen. Aquí se descarten, els 4, no? Però se reutilitzen i se fan de nou, i això s'ha de tenir clau. Seria justament aquesta imatge situar-los una miqueta els refugis. I en tot això, moltes gràcies.